Hi havia una vegada una diada de Sant Jordi, anunciada amb princeses sense rosa, de cavall sense cavallers i de drac sense foc. Carrers sense gent, sense mirades, sense llibres amb olor de nou. Plaça sense música i poesia, sense el vermell de la rosa més esperada. Des de la finestra, la princesa recordava primaveres amb flors i poemes. El cavaller, des del seu castell, recordava aventures de valentia i amistat. I el drac sentia la seva força i el seu foc des de la cova. Al capvespre, abans del dia de Sant Jordi, el silenci, que era tan gran com el del dia, la princesa sentia que havia de fer alguna cosa. Volia regalar a petits i grans la joia de la diada de Sant Jordi. Volia fer arribar la màgia que brinden els contes de fades, el sospir dels versos rimats i la fantasia d'un relat. I va tenir una idea: agafar un llibre molt antic que va regalar-li una sàvia ben velleta. Un llibre ple d'encanteris, rituals i pocions màgiques. La princesa va buscar-hi com podia aconseguir que poguéssim celebrar units la diada, encara que fos per un instant i des de la distància. Així que va anar fullejant els fulls, on hi havia tota mena de remeis, però res que aconseguís unir-nos. Seguia asseguda prop la finestra, amb un vidre que li semblava més fred que mai. Va alçar la mirada quan va veure el primer estel i va recordar-li que aquell estel era lliure, ple de vida i capaç de veure'ns a tots. Ben decidida, la princesa va tornar a agafar el llibre i aquesta vegada va buscar com demanar els estels. Calia fer bullir 3 herbes collides amb lluna plena i repetir unes paraules que deien així: llums de vida, llums de nit, ara que el temps és obscur, il·lumineu les nostres llars i així brilli l'esperit, que s'esdevingui el desig de bon matí, que s'esdevingui el desig de bon matí, que s'esdevingui el desig de bon matí. Amb l'olor de les herbes bullint i la càlida veu, tot repetint els versos, el cel es va enfosquir i un nombre infinit d'estels van ocupar la finestra on abans hi havia aparegut el primer estel. La princesa va entendre que l'encanteri era a punt i obrir la finestra damunt el silenci que oferia la nit. Va dir: estimats estels, feu que la nit construeixi una festa per demà al matí, teixint roses que uneixin balcons, terrats, xemeneies i finestres, i que a cada porta s'hi escrigui un poema. Va tancar lentament la finestra, gairebé sense sospirar, amb la mateixa fragilitat que tenia aquell instant. A les llars, petits i grans ja adormien. A la terra tot s'adormia. Però despertava lentament l'encanteri. Infinitat d'estels teixien milers de roses amb núvols desfilats i la lluna recitava els poemes que es llegirien a totes les portes. Durant tota la nit, el drac va regalar la seva màgia i la seva força, repartint les roses i els poemes entre balcons, terrats, xemeneies i finestres. De matinada, un perfum amorós penetrava per l'escletxa de la finestra de la princesa.
de totes les finestres, i a totes les llars per Sant Jordi hi aparegué el vermell, el somriure i un poema rimat. A la porta de la princesa s'hi llegia un poema rimat que deia així: «Gràcies, princesa estimada, per fer possible aquesta diada. Tu has fet que l'encanteri arribés de matinada. Segueix confiant en la màgia, que és la que mou els cors. Segueix confiant en la nit, que n'és plena de tresors». I aquesta història, aquesta llegenda, està dedicada a tots els avis i a totes les àvies que han deixat buida la cadira des d'on ens explicaven els contes. Llums de vida, llums de nit, ara que el temps és obscur, il·lumineu les nostres llars i així brilli l'esperit, que s'esdevingui el